Rosa Maria Maristany, molt bona tarda i benvinguda a Ona Malgrat. Molt bona tarda i moltes gràcies per convidar-me aquí en aquest poble, el poble més oriental de la comarca del Maresme. Que ja comences a conèixer, oi? També, Malgrat de Mar, també coneixes. De fet, tu tens arrels maresmenques. Sí, el meu cognom ve del Maristany. De fet, tots els meus avantpassats tots han sigut capitans de vaixell. Vull dir, va lligat al mar. El Maresme i el mar són coses que van juntes. La Rosa Maria és la presidenta de Transbaix Power en Roses, Sant Feliu, i amb ella avui volem parlar. De fet, Malgrat de Mar celebra al llarg de tot aquest mes de novembre diferents activitats al voltant del 25N del Dia Internacional contra la violència envers les dones. I avui el que fem és reflexionar també des del punt de vista, des de l'àmbit trans, de com està aquesta situació, de què és el que també s'ha de continuar reivindicant, malauradament, a dia d'avui, quan estem a l'any 2020. Rosa Maria, parlem una mica, primer de tot, com decideixes fer vida pública en aquest sentit, creant aquesta associació, l'associació Trans Baix Power en Roses de Sant Feliu. Quin és el moment en què decideixes fer-ho? Aviam, jo vaig aterrar a Sant Feliu per un tema de divorci. Jo vivia a Sant Just, que és ara on visc en aquests moments altra vegada. Per això ja ho deixarem per més endavant. El per què vaig deixar Sant Feliu, vaig tornar a vindre a Sant Just. Però, de fet, la que era la regidora d'Igualtat, Feminismes i LGTBI en aquell moment, que era la Lídia Muñoz, doncs, que avui, ara per ara és l'alcaldessa, nosaltres teníem molt d'interès a entrar a el que era el Dixit, no? Vull dir, donar xerrades als instituts, donar xerrades a les escoles del fet trans i de fet de totes les diversitats, tant d'orientació sexual no normatives com identitats de gènere, no? O diversitat de gènere, com ho vulguis dir. Llavors, i expressió de gènere, evidentment, tot va en un conjunt, no? I llavors ens va dir, l'única manera que teniu per poder-ho fer-ho d'una manera més oficialitzada és muntant una associació. I la Fina Campàs i jo, i una altra noia que es va apuntar en aquell moment, doncs anem a muntar l'associació Trans Baix Power. Jo em vaig posar, a mi em van nomenar presidenta, tu seràs la presidenta? Bueno, doncs jo la presidenta. La Fina va dir, jo seré la secretària. I l'altra noia va dir, jo la tresorera. Doncs vinga, endavant. Ara tot això ha evolucionat bastant. Ja tenim una associació consensuada, una associació que té un cert recorregut, com bé sabràs, i ja som l'associació trans de referència del Baix Llobregat. De fet, la Fina Campàs, ara parlaves d'ella, també va venir a Malgrat l'any passat, la vam poder entrevistar a Ona Malgrat. Parlem, Rosa Maria, de la importància de la defensa dels drets i de les persones trans. Com, a dia d'avui, no sé quines són les principals accions que feu en defensa. La veritat és que estem treballant amb tot el teixit associatiu a nivell estatal perquè ens treguin ja d'una vegada una llei que defengui tots els nostres drets. I la veritat és que és un tema complex, és un tema no és fàcil perquè a la gent li costa molt reconèixer el dret de l'autodeterminació del gènere i amb nosaltres això és cabdal. Vull dir, nosaltres ens fem un trànsit, les persones trans fem un trànsit en línies generals, fem un trànsit, seguim tots uns passos, tots uns processos i per anar amb el gènere sentit, no? Per viure en coherència amb el gènere sentit, en el meu cas com a dona. O sigui, jo vaig passar d'un format que la gent em veia en forma masculina i ara intento que la gent em vegi en forma femenina, no? Que és la meva expressió de gènere femenina, ni que la gent no em llegeixi com una dona, que sàpiguen que jo ho soc. Bàsicament és això. Rosa Maria, quan parlem del món trans, parlem de molta diversitat. No sé si des dels mitjans es fa prou pedagogia, perquè parlem de trans, posem aquesta etiqueta, però aquí hi ha molta diversitat sexual, no? La diversitat sexual es compon del que és l'orientació sexual, la identitat de gènere i l'expressió de gènere. Nosaltres estem defenent per la nostra identitat de gènere. Nosaltres estem treballant per ser reconegudes amb la nostra identitat de gènere.
és un dret fonamental el reconeixement de la nostra identitat de gènere. No? I en base a aquest dret fonamental és que estem treballant i batallant. Quan parlem de diversitat sexual hi entren moltes altres coses, com ja he dit abans. No? Per exemple, em diuen és que jo soc una persona trans i la meva expressió de gènere és femenina. Hi ha molts homes que han nascut amb el gènere sentit i conformes amb els seus genitals, o sigui, o mestís, diguéssim, que tenen una expressió de gènere femenina. No tenen per què ser trans, de cap de les maneres. Per tant, l'expressió de gènere, diguem que és una cosa transversal que afecta a tothom. La identitat de gènere, també, perquè ni que la meva sigui no normativa, la teva és normativa. Per tant, també tens una identitat de gènere, però la teva no es qüestiona i la meva sí. Aquest és el punt. I el que ens interessa és que les identitats de gènere estiguin totes elles reconegudes. Clar. I a més, i fer aquesta pedagogia, no? Perquè hi ha ignorància, no? A nivell de societat de les persones del dia a dia, quan anem pel carrer, que no tenim prou clar tot això que ens expliques. Jo al començament, ho he dit moltes vegades, una anècdota graciosa, però m'agrada repetir-la perquè la gent se'n doni compte de les coses, no? Allò que et paren pel carrer i et diuen, tu eres Rosa María? Diu, sí. I dice, yo tengo un amigo que es gay, ¿no? Y te lo quedas mirando y dius, vale, yo tenía un golden, un golden retriever. Y digo, ¿y qué tiene que ver el golden? Digo, pues lo mismo. Y dice, yo soy una mujer trans y tu amigo dices que es un hombre gay. Pues me parece fantástico que sea gay, pero no tiene nada que ver la orientación sexual con mi identidad de género. Dice, a més, dice, tu amigo va por la calle con un cartel que pone yo soy gay. ¿Verdad que no? Claro. Lo ves por la calle y tú no sabrás qué orientación sexual tiene, a no ser que esta persona pues tenga necesidad de transmitírtela, ¿no? Claro. Pero en cambio yo no llevo ningún cartel y la gente me lee de distinta manera de lo que yo soy. Rosa Maria, en moltes ocasions has dit que la vostra lluita, que la lluita no és per ser tolerades, sinó per ser respectades. Evidentment. La tolerància, tu pots tolerar un gos, pots tolerar el teu fill que en un moment determinat faci una rebequeria a casa, no? Això pots arribar a tolerar perquè tu ets el pare i estàs parlant del teu fill, no? Però nosaltres no som persones per ser tolerades en una societat. Nosaltres som persones amb una diversitat diferent a la cis heteronormativa i el que volem és respecte, perquè nosaltres transmetem aquest respecte, no transmetem una tolerància. Ara imagina't un món trans, que només hi hagi persones trans, i vingués una persona cis hetero a dintre la... Poso hetero, però no fa falta que sigui hetero. Una persona cis que entrés allà. Què demanaria aquesta persona cis? Demanaria que se li respectés el seu sentit, la seva forma de ser. Certament, les persones trans, això ho tenim. Nosaltres respectem totes les diversitats. No ens oposem a cap diversitat. Podem tindre les nostres diferències amb criteris, podem tindre les nostres diferències amb altres punts de vista o de la manera que es llegeixen a certes persones, però sempre des de la base del respecte absolut. Cal més visibilitat al món trans dins del món LGTBIQ? Aviam, és una pregunta un pèl retòrica i entenc per què la fas. Ens engloben totes les sigles, LGTBIQ+, i tal, doncs mira, perquè vamos para las hostias, vamos todos juntas. Pero para los derechos, oye, no. A 1990 l'OMS va declarar la homosexualitat en totes les seves formes lliure de qualsevol malaltia mental i al mateix any ens van considerar les dones trans malaltes. Des dels col·lectius LGTB han anat una mica separadets del que és la T. Potser és que eren persones inconvenients en aquell moment, no? Però hem de recordar la manifestació del 77, qui va rebre les castanyes dels grisos, els cops de porra, quines persones van ser? En aquella època, tant dones trans com homes gais amb pluma se'ls considerava tots iguals. Homosexuals, en deien, no? En aquella època. Però no,
que eren dones trans amb expressió femenina, amb expressió de gènere femenina, i la gent, quan els va veure pel carrer, les llegia com a tal. I si mires les fotografies te'n dones compte que d'aquella manifestació de les Rambles que anaven totes juntes, totes elles, i es veu perfectament que són dones. O sigui, no tenen... Però clar, una cosa és allò que dèiem per les garrotades, sí, anem tots junts, però en canvi pels drets no. Nosaltres portem 30 anys amb un limb, portem 30 anys des del 90 fins al 2021. Estem parlant de molt de temps, doncs que hem quedat com el patito feo del col·lectiu. Jo crec que tot això ha de canviar i des de la base del respecte, evidentment, hem d'intentar que tots els col·lectius, tots, ja que nosaltres anem a posar la cara, doncs ells que també li posin per nosaltres, que ja toca. Abans parlaves de les vostres línies d'acció a través de l'associació. Us centrem ara també en el món laboral. Suposo que el fet trans, el món laboral, és on hi ha moltes discriminacions, oi? Al dia a dia. Sí, la veritat és que jo precisament és un estudi que que estic fent en aquests moments, que estic ampliant, m'estic donant compte de moltes coses, i és que des de l'any 92, amb l'Estatut del Treballador, com ho deien allò, con el texto refundido del Estatuto del Trabajador, ja amb el seu article número 4.2 ja van incloure les orientacions sexuals. Quan s'inclouen les orientacions sexuals, estem parlant que és una orientació sexual inclusiva, vol dir les normatives i les no normatives. O sigui, no es podrà discriminar mai una persona en el lloc de feina per la seva pròpia orientació sexual. Ara imagina't un bufet de dissenyadors que tots fossin gais i entrés una persona hetero. Ara imagina't que fos l'objecte de burla aquesta persona hetero. Això és impensable. Ja ho sé que és impensable, no? I, en canvi, és molt més probable tot el contrari, que aquesta persona gay sigui discriminada a la feina en un món hetero, no? Però, en canvi, les persones trans ens van deixar de la mà de Dios, O sigui, la orientación sexual se ponía en el artículo número 4.2 del texto refundido del Estatuto del Trabajador del año 1992, i se segueix posant amb el Real Decret Llei del 6 del 2019 de l'1 de març, se segueix posant exactament el mateix text, deixant-se de cantó les identitats de gènere. Tornem a treballar amb el concepte que has dit abans de diversitat sexual. Si tant ens posem a la boca el que és tota la diversitat sexual, per què hi ha un munt de lleis ordinàries i un munt de lleis orgàniques que donen explícitament el que és l'orientació sexual i no ponen la diversitat sexual? Per què? Doncs algú que va transcriure aquelles lleis no era massa pro-trans, que diguéssim, perquè si haguéssim posat diversitat sexual, en aquests moments ja no estaríem parlant d'aquest tema, perquè ja no es poden discriminar a la feina pel fet de ser trans. La Rosa Maria ha de visitar Malgrat de Mar molt aviat. Rosa Maria, però quin seria el missatge per la gent de Malgrat? L'Ajuntament celebra al llarg de tot aquest mes de novembre diferents activitats que són molt transversals, que totes s'engloben en el dia 25 de novembre, el Dia Internacional per l'Eliminació envers les dones, però el teu missatge quin seria? Les dones trans són dones. Per exemple, però més que res, el missatge seria que la població en general, que quan vegi una persona diferent amb ella, que no li faci por, que no tingui por, que no l'ataqui, que no la humilli pel fet de ser diferent, sinó que la respecti com una diversitat més. Sigui quina sigui la seva identitat, sigui quina sigui la seva orientació sexual, que moltes vegades ens pensem que és. Perquè veiem una persona d'orientació sexual normativa, un home gay amb pluma, i ja diem, aquest és gay segur o és maricón. I no té per què ser-ho, perquè abans ho hem dit. Pot ser un home cis hetero i amb pluma. També existeix això, evidentment. Doncs respecte, sisplau, respecte. El respecte és la base de tots els fonaments. Rosa Maria, abans d'acabar, m'agradaria també saber la teva opinió. Ara aquests dies s'han celebrat les eleccions nord-americanes i un dels titulars ha estat que Sarah McBride és la primera senadora transgènere als Estats Units. Suposo que és una bona notícia, no?
Molt bona notícia, evidentment, molt bona notícia. De totes maneres, als Estats Units, per això, no van tan avançats com nosaltres amb el que és amb drets trans. Ells encara es regeixen, bàsicament, amb la WPTAH, que no sé si hauràs llegit d'aquest tema, que és l'esquema bàsic del que era el Harry Benjamin, el criteri de Harry Benjamin, que s'aplicava aquí amb la llei del 3 del 2007 amb una versió patologitzant del que és el fet trans. Tenen encara molt de camí a recórrer, no? Sí. O sigui, nosaltres el que ens falta és que tinguem representació dintre les institucions. Cert. Molt cert. Per això suposo que en els propers anys hi haurà algun canvi en tot aquest aspecte. Però, en canvi, als Estats Units això doncs, poden ser senadors i tal, però han d'haver passat tot el procés. Tot de dalt a baix. Vull dir, aquesta senadora trans és una senadora transsexual. Vull dir, ella ja és una persona... El concepte transsexual és un concepte psiquiàtric. No ens agrada... Ens autonomenem moltes vegades nosaltres, que som dones transsexuals, els que hem passat per capella, amb el sentit de dir hem passat per tot el circuit cirúrgic i tot. Però no ens agrada, perquè no és inclusiu. El que és inclusiu és dir, som trans, perquè englobem a totes les persones trans de totes les diversitats. Rosa Maria Maristany, presidenta de Transbaix Power en Roses de Sant Feliu. Gràcies per haver-nos acompanyat avui. Moltíssimes gràcies i, escolta, i fins sempre, ja ho sabeu. I tant. Soc una fan vostra. T'esperem aquí a Malgrat de Mar. Gràcies.